La saga d'Atlas i Axis només va ser el primer llibre d'una sèrie de còmics en la mateixa línia, grans aventures d'animals per a tots els públics i amb humor. El pròxim es titula Curtis Hill i el projecte ja ha guanyat el Premi Ciutat de Palma de còmic. Aquesta nova aventura conta la rivalitat de dos pilots a les perilloses carreres de cotxes dels anys 1930, a l'ambient prebèl·lic causat per la Gran Crisi. Curtis Hill és un cavaller als circuits, en canvi Rolf Zeichner farà qualsevol trampa en tal de guanyar. Però la fotoperiodista Maugene Berg anirà descobrint a poc a poc la sorprenent cara oculta d'un i l'altre. Qui serà el campió? Què decidirà la victòria a les 500 milles de Melon City? Els dobbers, l'habilitat al volant, la valentia, els dissenys avançats a la seva època del genial enginyer Dino Canino, l'esportivitat, el joc brut, descobreix-ho amb ella. Participa a l'edició d'aquesta obra, contribueix a fer-la realitat i aconsegueix el llibre abans que es publiqui, amb un adhesiu de regal i enviat a casa teva gratis. La teva col·laboració farà possible la continuïtat en català de la col·lecció que començaren Atlas i Axis. Ets imprescindible! Estimat lector, estimada lectora, moltes gràcies pel teu suport.